sobre la conferència de presidents de la Palma. És evident que hi ha una circumstància nova excepcional, però torno a repetir el mateix criteri. Si és per treballar, per arribar a acords, hi podem ser. Si és només per rebre informació, que podem rebre per les rodes de premsa habituals que es fan abans que moltes vegades alguns esdeveniments d'aquest tipus, crec que la veritat no sé si val la pena destinar-hi el temps. Quan dic acords concrets, a què em refereixo? 1. Coordinació de tota l'acollida de refugiats. No podem anar amb unilateralitats per part de ningú, ni del govern de l'Estat, ni per part nostra en aquesta qüestió. En segon lloc, eh, mesures de suport en l'àmbit energètic per totes les empreses catalanes i per les llars catalanes calen actuacions i cal que també siguin eh, compartides, compartides en, en, en aquest sentit. Fons, fons per totes les despeses que ocasionarà aquesta situació a Catalunya en àmbit habitacional, educatiu, etc. Per tant, si aquestes qüestions estan sobre la taula, jo crec que precisament pel caràcter excepcional podem valorar de nou quina ha de ser la posició de Catalunya. Respecte al MidCat, qui ha expressat més dubtes fins al moment, el representant governamental que ha expressat més dubtes, és la ministra de Transició Ecològica, Teresa Rivera. És que ha expressat més dubtes. No és una qüestió per resoldre la crisi a curt termini, ho sabem perfectament, si no és una visió estratègica i que hauria de ser no només per gas natural, sinó que pogués ser també per ús per hidrogen net. Moltes gràcies, presidenta. El respecte que tinc també per la conferència de presidents és que abans de decidir si s'hi va o no, hi hagi continguts, hi hagi documents de treball i hi hagi propostes d'acord. I això és el que és rellevant, perquè si no, sí que acaba sent una foto. Si és per treballar, per arribar a acords que ens permetin defensar el compromís de Catalunya amb els reptes globals, en aquest cas amb la situació ucraïna. I la defensa dels interessos de Catalunya, dels ciutadans i de les empreses, hi podem ser.